Molt bon any a tothom i junts votem a favor. Bona tarda, espero que com podem, vota a favor. Bona tarda, el grup popular votarà a favor. Bona tarda a tothom i bon any, el grup municipal republicà votarà a favor. Bona tarda a tothom, el grup municipal socialista vota a favor. Molt bé, aprovat l'acte. Ara que he pogut obrir la carpeta definitiva que tenia la provisional, doncs el que veig és que hi havia una moció que s'ha convertit en declaració per la voluntat de tots els grups municipals i, per tant, abans de continuar amb la resta de punts de l'ordre del dia, faríem lectura d'aquesta declaració. Per tant, entenc que decau la moció del grup municipal Vox, decau en favor d'aquesta declaració de tots els regidors i regidores i, per tant, de tots els grups municipals. Per fer lectura, és la declaració institucional amb motiu del 50è aniversari de l'Hospital Sant Joan de Déu a la ciutat d'Esplugues. Diu així, el 16 de desembre es van complir 50 anys del trasllat de l'Hospital Sant Joan de Déu a la ciutat d'Esplugues de Llobregat, al mateix lloc que avui ocupa el centre. L'hospital, que pertany a l'Orde Hospitalària de Sant Joan de Déu, província d'Espanya, és una institució privada sense ànim de lucre i és una de les institucions més antigues d'Europa i del món especialitzada en pediatria, disputant el lloc amb el Great Ormond Street de Londres. L'Orde Hospitalària de Sant Joan de Déu compta amb més de 300 hospitals a tot el món amb la seva missió de curar i cuidar les persones més desfavorides. L'Hospital Sant Joan de Déu va néixer el 1867 al carrer Muntaner de Barcelona i va ser el primer hospital infantil d'Espanya. Atenia principalment infants amb tuberculosi des de la beneficència. El 1973 es va traslladar a Esplugues de Llobregat. El canvi va permetre una sèrie de transformacions per aconseguir les bases de l'hospital modern que és avui. Amb la inauguració de l'hospital a la nostra ciutat, la institució va signar un concert amb l'Institut de la Seguretat Social, fet que va implicar que l'hospital ja no depengués exclusivament de la beneficència i pogués seguir el seu creixement en l'atenció integral de dones, infants i adolescents, sent avui en dia un dels centres amb major prestigi de la sanitat pública al nostre país. Actualment, és un dels centres pediàtrics d'alta especialització més importants del món, amb gran vocació internacional, cosa que l'ha permès erigir-se com a centre de referència en diverses malalties minoritàries. Tal és el reconeixement a la seva tasca que el Govern de l'Estat, el Govern de la Generalitat, l'Ajuntament d'Esplugues i l'Hospital Sant Joan de Déu van aprovar un conveni el 30 de desembre de 2022 per a la creació de la Comissió Interadministrativa de l'Esdeveniment Excepcional d'Interès Públic, que es diu 50è aniversari de l'Hospital Sant Joan de Déu. L'Hospital Sant Joan de Déu és un orgull per a la ciutat i per a tots els veïns i veïnes d'Esplugues, compromesos i compromeses amb la sanitat en tots els seus àmbits. Per tot això, proposem els següents acords. Primer, l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat felicita oficialment l'Hospital Sant Joan de Déu pel seu 50è aniversari a la nostra ciutat. Segon, així mateix felicitem tots els treballadors i treballadores, el personal voluntari, totes les persones que hi han col·laborat en aquests 50 anys, perquè gràcies a elles ha estat possible assolir aquest nivell d'excel·lència. Tercer, celebrem la labor social i sanitària que porta exercint la institució des del seu naixement i la seva cultura hospitalària. Quart, des de l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat ens comprometem a la promoció de l'Hospital Sant Joan de Déu com a institució del nostre municipi. Cinquè, traslladar aquesta declaració institucional als governs d'Espanya, de la Generalitat, de la Diputació de Barcelona, a l'Orde Hospitalària Sant Joan de Déu, província d'Espanya. Doncs aquesta és la declaració. Només al secretari ens ha caigut una N, segurament en el typing, i per tant doncs així ha estat llegida. Passem... Doncs informacions de l'alcaldia. Ara tenim el punt segon d'informacions de l'alcaldia
i en recordava el primer tinent d'alcaldia que avui no podrà assistir, el tinent d'alcaldia, el senyor Oliver Peña, perquè precisament ahir va ser pare i en aquest moment doncs, està amb la seva criatura a l'hospital. Estem d'hospitals, però per una molt bona notícia, no per una malaltia. I bueno, crec que puc dir en nom de tots i de totes que el felicitem per aquesta nova paternitat que comença a partir d'ahir i que s'assuma la seva responsabilitat, una nova i molt important que separa. Les nostres felicitacions. Llavors, a banda d'aquesta informació, que no sé si era d'alcaldia, però en qualsevol cas era disculpar-lo i que consti en acte, que és per una molt bona notícia, seguim amb altres, hi ha algunes puntuals, però són molt rellevants. Primer de tot és el reconeixement de bones pràctiques que hem rebut, el projecte Missió d'ESA de l'Ajuntament d'Esplugues, que coneixen perfectament, amb el qual hem estat treballant durant tot l'any 2023 fins al 31 de desembre, ha estat reconegut com a bona pràctica en la implementació local de l'Agenda 2030 per part de la Red d'Entidades Locales per a l'Agenda 2030 de la Federació Espanyola de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, de la FEM. Recordo, especialment per les persones que ens segueixen i no deuen conèixer com els regidors i regidores què és exactament, tot i que ha tingut un impacte molt elevat, Missió ODS és un projecte innovador de sensibilització sobre l'Agenda 2030 a través de la participació i la gamificació que hem desenvolupat a la nostra ciutat durant l'any 2023. Estimem que han participat a l'entorn de 10.000 persones pels codis QR que s'han anat descarregant i per la participació en les activitats. 10.000 persones entre ciutadania, entitats, comerços, empreses, centres educatius i altres organitzacions com l'Hospital Sant Joan de Déu, d'aquí precisament estàvem parlant fa un moment. I a més també aprofito per recordar que aquesta missió ODS va rebre també una subvenció del Ministeri. De fet, vam ser l'únic ajuntament català que va rebre per aquest àmbit i per un projecte similar subvenció. I hem acabat i ara ha estat reconegut com bona pràctica, per tant entenem que ens hem gastat de manera adequada no només els diners locals, sinó els diners públics i els diners del Ministeri dels Fons Next Generation. En l'àmbit de l'esport tenim dues felicitacions i reconeixements. Comencem pel Club Voleibol Esplugues, amb l'excel·lent participació dels equips cadet infantil femení del Club Voleibol Esplugues, ha estat subcampions de la Copa d'Espanya 2023 celebrada a Valladolid i Guadalajara a finals del mes de desembre, que acabem de tancar, del 2023. Brillant la participació de les jugadores del Club Voleibol Esplugues, Martina Riba i Aina Ginestà, en el Voleibol European Championship, amb la selecció espanyola, la sub-20 i la sub-18, respectivament. La Martina Riba ha obtingut el sotscampionat i l'Aina Ginestà la cinquena posició en les seves categories, doncs és una grandíssima experiència, les avala també la seva preparació, la seva competitivitat i les seves capacitats per fer aquest esport al voleibol. I ens alegrem moltíssim que ho facin i que sigui entrenant aquí al nostre poliesportiu de les Moreres. I també al club de handbol, les Esplugues les Moreres, als campionats d'Espanya de seleccions autonòmiques. En aquest cas, distingim la jugadora de l'equip cadet femení del club handbol Esplugues les Moreres, l'Adriana Alzina, que ha aconseguit la medalla de bronze, a l'entrenador de la selecció catalana juvenil femenina, l'Álvaro Polo, que ha aconseguit un quart lloc, i els jugadors Guido Bayo i Omar Garbi, que han estat formats al club handbol Esplugues les Moreres, que han estat campions a les seves categories, a la juvenil i la infantil respectivament, i per tant doncs, ens agrada recordar que venen d'aquesta pedrera. I aquestes són les informacions que teníem d'alcaldia i podem passar als punts que ens venen informats de les diferents comissions informatives. No, perdó, encara tenim punts abans de passar. Tenim el punt 3 i el punt 4. El punt 3 és el dictamen que dona compte dels decrets de l'alcaldia en matèria de delegació de competències i de composició de la Junta de Govern local. Aquesta alcaldia ha adoptat dues resolucions amb el següent contingut. Hi ha el decret 2024/14 de modificació de la composició de la Junta de Govern local que ha comportat la substitució de la senyora Sara Forgas per la senyora Dolores Castro i del decret número 2024/15 de modificació de l'organigrama polític de l'alcaldia amb la creació de les regidories de l'entorn natural i biodiversitat i de prevenció de la salut. I en aquest cas, la delegació també, en el mateix decret, de les competències de l'alcaldia en el senyor Jordi Pérez com a regidor d'entorn natural i biodiversitat i de la senyora Dolores Castro com a regidora de prevenció de la salut. Això és un donar compte.
El següent punt s'ha de votar. No sé si vostès han de demanar la paraula per intervenir en algun sentit. En el 3. Molt bé. Doncs, senyor Martínez, té la paraula. Aquest sé que és un punt que no es vota, evidentment, però sí que els volia demanar si vostès, tant des del grup municipal del PSC com dels comuns, si tenen pensat explicar el contingut del pacte a l'acord al qual han arribat, a l'acord de govern. A mi no em consta que s'hagi publicat el contingut més enllà de les informacions periodístiques i volia saber si vostès ens ho explicaran o ho faran públic més endavant, perquè la ciutadania sàpiga exactament el contingut més polític o més de govern d'aquest pacte. Només és això. Molt bé. Doncs recollim aquesta petició i suposo que en algun moment els portaveus es pronunciaran. Perquè encara que siguin donar compte, saben que sempre crec que és bo donar l'oportunitat de poder això, preguntar o fer un prec o fins i tot manifestar el que considerin oportú. És veritat, evidentment no s'ha de votar, és simplement una informació i passem al punt següent, al punt 4, el dictamen que proposa el nomenament de representants de la corporació en òrgans col·legiats de competència del ple. En aquest cas, a la vista dels nomenaments efectuats en el seu dia i en aquest moment, en la consideració de les circumstàncies actuals, considerem oportú nomenar representants d'aquesta corporació en els dos òrgans, ens i òrgans col·legiats, que seguidament enumeraré, i és en el Consell Consultiu del Consorci del Parc de la Serra de Collserola. La proposta és que sigui el senyor Jordi Pérez Pineda i en el Consell Escolar del Centre CEIP i és Nazaret, el senyor Joan Marín Maestre. Aquestes són les propostes. En el seu moment el Cartipàs, ja vam parlar, coneixen a més que determinats òrgans, quan la cosa dona joc, hi ha una representació tant dels grups de govern com dels grups que no formen part del govern. En altres casos no és possible perquè és un o dos representants i per tant, com és lògic, és el govern. I en aquest cas, respectant sempre, si em permeten, de manera molt col·loquial, no, el repartiment que vam acordar i que en aquell moment tal, respectant aquest repartiment, aquesta és la proposta que nosaltres fem. I afegeixo i de seguida passo la paraula perquè es puguin pronunciar en el sentit que considerin oportú i emetre el sentit del vot, no? I respectant aquells acords. En aquest moment això no desvirtua de cap de les maneres els acords amb la resta de grups. Senyor Lafuente. Ens abstenim en aquest punt. Nosaltres també ens abstenim. Votem a favor. Des del grup municipal popular, tot i que és una competència del govern, votarem que no. Des del grup municipal republicà votarem abstenció. Bueno, en tot cas, per aclariment, més que una competència del govern, és una competència del ple, que els nomenaments els fa el ple. El que sí que és veritat és que aquests nomenaments o la distribució d'alguns d'ells, no tots, però la distribució d'alguns d'ells formen part d'un acord amb els diferents grups en el Cartipàs i el que estem fent és canvis en base a aquells, com a mínim, que estaven assignats o bé per competències del govern o bé que són, en aquest cas, del grup municipal socialista. Però en tot cas no és una competència del govern, és una competència del ple i respon a aquest acord que vam fer en el seu dia. El nostre vot és a favor. Molt bé, el punt següent és dins la Comissió Informativa de Territori i Ciutat Sostenible, el punt 5è, el dictamen que proposa l'aprovació de l'inici de l'expedient de transmissió de dos béns patrimonials a la cooperativa d'habitatges Llar Unió Catalònia, SCCL, per a la promoció d'habitatge en protecció oficial de règim general. En aquest cas, el 30 de juny de 2023, l'Ajuntament i la cooperativa van subscriure un conveni per a la promoció d'habitatge en protecció oficial de règim general a la nostra ciutat, una vegada aprovat pel ple del 26 d'abril de 2023, per tant hi ha aquest acord previ de ple. Per a la materialització de la promoció d'aquests habitatges, el conveni preveu que l'Ajuntament transmetrà a la cooperativa l'aprofitament patrimonial de la finca registral 30.414, ubicada al barri de Can Clota Sud, i de la finca de resultat 7, que és la finca registral 30.483, descrita al projecte de reparcel·lació de l'àrea montesa d'Esplugues de Llobregat,
en dues de titularitat municipal per tal que hi construeixi habitatges de protecció oficial de règim general. Es proposa al ple aprovar l'inici del procediment per a la transmissió dels dos béns matrimonials a la cooperativa d'habitatges Llar Unió Catalunya SCCL. Senyor Lafuente. Moltes gràcies, alcaldessa. Bueno, el grup municipal Vox s'absté en aquest punt, no perquè creiem que és molt important la promoció de la, de la vivenda, de la promoció de, de les vivendes de professió oficial, però no podem donar un vot favorable a aquest govern a la gestió que està fent a la vivenda oficial. Junts per Esplugues, doncs, considerem que aquesta ciutat necessita habitatge públic, però no acabem de compartir aquest model mitjançant una cooperativa, així que ens abstindrem. Bé, bueno, jo en principi dic que sempre és important a qualsevol municipi que hi hagi oferta d'habitatge públic. Crec que aquí estem esperant sobretot el desenvolupament de l'àrea Montesa, que hi tindrem 1.000 pisos de protecció i sobretot de lloguer, i són dels municipis en això que ara són capdavanters. Sí que és cert que hem de tenir en compte també que, en part positiu, no?, que el projecte presenta també que tindrem un equipament de 1.000 metres quadrats, que crec que serà bo per la ciutat. I sobretot també que se li ha posat una durada al tema de l'execució de les obres, és a dir, es pensa que ja s'ha dit que han de fer-les en 3 anys. Esperem que això es compleixi i és la nostra voluntat. Dit això, és evident que el tema de l'habitatge és un problema greu que té el nostre país i que totes les administracions han de posar fil a l'agulla. Jo sé que la Generalitat ha intentat fer un projecte per tirar endavant més habitatges, però esperem que en els propers anys ho faci. Jo simplement deixar dues, així per la ciutadania, dues notes estadístiques perquè la gent se situï. Aquí a Catalunya, l'any passat, en dades de l'any passat, tenien com a pisos que es definien com de titularitat pública o pisos socials un 2% de les vivendes de Catalunya, de l'habitatge de la vivenda. L'índex mig de la Unió Europea està al 9,3, per tant, estem molt lluny. L'altra cosa, per exemple, és que avui sortia a La Vanguardia, és l'emancipació de la gent jove, i tenim que dels joves a l'Estat, entre 16 i 29 anys, només poden, hi ha un 16,3% que poden independitzar-se. La mitjana europea està al 31,9. Per tant, hem de continuar en aquesta línia. El nostre vot, evidentment, és a favor. Des del grup municipal popular s'abstindrem en aquest punt. Bé, el grup municipal republicà vota a favor, tal com deia el senyor Pérez, esperant que s'acompleixin els terminis i que no acabi passant com en altres casos, que ens han de servir per aprendre dels errors i dels problemes que han aparegut en altres promocions en règim de cooperativa. Evidentment, totalment d'acord amb la necessitat que hi hagi habitatge. Gairebé fa una mica de vergonya parlar d'assequible, perquè al final tots sabem que acaba no sent-ho, la situació que no cal que repeteixi el que ha dit el company, però bé, és important que almenys aquestes construccions es facin, que es facin ràpid, complint terminis, i que la gent que hi ha d'accedir pugui accedir en les condicions millors possibles. Per tant, reitero que el nostre vot és favorable. Bé, jo crec que són aquells punts que són importants. Val a dir també que estem desenvolupant un conveni que vam aprovar en el seu dia. I per tant ja vam emetre el vot als grups municipals a l'anterior legislatura i per tant els grups de Vox i Junts no ho van fer perquè no formaven part d'aquest consistori, però en qualsevol cas estem donant compliment a un conveni que vam aprovar en el seu dia. I de fet la política d'habitatge està clar que és de les més importants pel conjunt de la ciutadania i per tant doncs és un bé essencial i que tothom ha de disposar de forma accessible i el govern de la ciutat doncs, i coincident, evidentment, els dos grups municipals que en formem part actualment, doncs estem desenvolupant aquelles polítiques especialment centrades a l'àrea Montesa, doncs que van anar en aquesta direcció i en aquesta línia, i aquesta és la materialització d'aquest projecte i de continuar en aquesta línia, no?
Nosaltres pensem que la combinació entre l'habitatge de compravenda i de lloguer és una política adequada per donar oportunitats a tothom en funció de les diferents necessitats i diferents interessos, i per això, doncs, comptant també amb un gran nombre d'habitatge de lloguer dintre de l'àrea Montesa, doncs, en aquest cas, doncs, aquests que venen, provenen d'elements patrimonials de l'Ajuntament, doncs, ja vam optar en el seu dia per realitzar aquest conveni. No? Creiem que és la línia que hem de seguir i que ho hem dit més d'una vegada, aquest any 2024 es veurà materialitzada especialment en el desenvolupament de les promocions dintre de l'àrea Montesa, i en referència al comentari que feia el senyor Martínez, doncs, ja ho saben, que no m'estic mai sempre que parlem d'habitatge, de repetir que la competència exclusiva en matèria d'habitatge és de la Generalitat de Catalunya i que, per tant, si els preus són poc assequibles, doncs la Generalitat de Catalunya pot implantar polítiques per tirar-les endavant i fer-los més assequibles a escau, i recordar que el mòdul l'aprova la Generalitat de Catalunya i que, per tant, el preu ve fixat per aquest mòdul aprovat per la Generalitat de Catalunya. El nostre vot és favorable. Doncs passem al següent punt de l'ordre del dia. En aquest cas, ja dins la Comissió Informativa del Govern Intern i Ciutat Innovadora, el punt 6è, el dictamen que proposa la modificació de l'ordenança fiscal número 24 reguladora de la taxa per la utilització privativa del domini públic de l'espai municipal de la Baronda, amb la finalitat de potenciar i facilitar l'ús dels espais ubicats a l'espai municipal Baronda, es proposa modificar l'article 5 de l'ordenança a fi i efecte que els nous usuaris que obtinguin autorització en un futur puguin tenir un nombre de places d'aparcament assignat amb la tarifa reduïda de 25 euros per plaça d'aparcament i més. També proposem modificar l'article 5 i 7 de l'ordenança per tal que l'espai destinat a restauració, el qual té assignades un total de dues places de pàrquing, tingui també el preu reduït de 25 euros per plaça una vegada entri en vigor aquesta proposta de modificació, tal com ja preveu actualment el redactat vigent de l'ordenança pels espais A, B i E2. És a dir, l'ordenança es va fer pels espais que estaven utilitzats en el moment que va entrar un en funcionament, doncs ja, clar, no el teníem recollit, i per tant ara la modificació es fa per aquest canvi, però pels futurs que puguem tenir, com saben vostès. Senyor Lafuente, té la paraula. El grup municipal Vox s'absté amb aquest punt. Junts per Esplugues, votem abstenció. Perdoneu, és que com estic desacostumat, ara estic aquí. Estava acostumat a que vingués a l'Ivan a davant i al costat. Bé, nosaltres evidentment votem a favor. El grup municipal popular s'absté en aquest punt. El grup municipal republicà s'absté. El grup municipal socialista vota a favor. Bé, doncs el següent punt és el punt 7è, el dictamen que proposa la modificació de l'ordenança fiscal número 3 reguladora de l'impost sobre l'increment de valor de terrenys de naturalesa urbana. En aquest cas proposa modificar aquesta ordenança fiscal per tal d'actualitzar els imports dels coeficients a aplicar al valor dels terrenys segons el Reial Decret Llei 8/2023 de 27 de desembre, pel qual s'adopten mesures per afrontar les conseqüències econòmiques i socials derivades dels conflictes a Ucraïna i al Pròxim Orient, així com pal·liar els efectes de la sequera, el Reial Decret Llei que va entrar en vigor el 29 de desembre de 2023, i per tant, doncs, com dèiem, aquest impost amb aquests canvis legals, en aquest moment el que cal és fer aquest acord de ple perquè quedi recollit i tingui un impacte. Doncs, senyor Lafuente. Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, no hi ha gaire a comentar, no? Perquè és un decret que afecta les ordenances fiscals i que ve d'un decret del govern d'Espanya, però bueno, hem vist que el que ha fet aquest govern és adoptar aquestes ordenances fiscals, no? i copiar, no? el quadre de coeficients màxims que hi ha al decret a la nostra ordenança fiscal. Nosaltres no som partidaris, evidentment, de sempre copiar el coeficient màxim, però sí que hem vist, no? que realment doncs aquest coeficient, sobretot quan s'aplica al període de generació de 8 anys, 9 anys, no? que són potser aquells projectes familiars que una persona es compra un pis i després perquè té família es canvia, s'han mantingut o inclús en algun cas a partir de 17 anys o 18 baixen una miqueta, i doncs en coherència amb la nostra política fiscal no podem votar en contra, així que ens abstenim. Junts per Esplugues, votem abstenció. Esplugues en Comú Podem vota a favor.
El grup municipal popular s'abstén a aquest punt. El grup municipal republicà s'abstén a aquest punt. El grup municipal socialista vota a favor. El següent punt, el vuitè, és el dictamen que proposa l'autorització de compatibilitat d'una persona treballadora laboral per a l'exercici d'una activitat privada. I en aquest cas es tracta d'autoritzar doncs, aquesta compatibilitat sol·licitada per la treballadora laboral que ocupa el lloc de treballadora social per exercir l'activitat de docència, per donar formacions professionals a estudiants de l'àmbit de treball social i d'habitatge, amb caràcter esporàdic per entendre que en les condicions compromeses d'exercici no s'impedirà o menyscabarà l'estricte compliment dels seus deures i no resta compromesa a la seva imparcialitat i independència. I si els sembla bé, explico el novè, que és un cas similar però per una altra persona treballadora i evidentment això no va en detriment de que vostès puguin votar separadament si així ho estimen oportú. El punt 9 és el dictamen que proposa l'autorització de compatibilitat d'una persona, en aquest cas funcionària, interina per a l'exercici d'una activitat privada. Es tracta d'autoritzar la compatibilitat sol·licitada per la funcionària interina que ocupa el lloc de treballador de treball d'arquitecte per a l'exercici lliure de la seva professió per entendre que en les condicions compromeses d'exercici no s'impedirà o menyscabarà l'estricte compliment dels seus deures i no resta compromesa a la seva imparcialitat i independència. Aquestes són les explicacions. Punt 8, punt 9. Vostès, en aquest moment, doncs els hi passo la paraula perquè puguin expressar el sentit del vot. Senyor Lafuente. Moltes gràcies, alcaldessa. El grup municipal Vox vota a favor dels dos punts. Junts per Esplugues, votem a favor del punt 8 i ens abstenim amb el 9. Esplugues en Comú Podem vota a favor dels dos punts. Gràcies. El grup popular votarà a favor, però no puc estar de dir que és significatiu, no? Perquè la gent triga... Jo pensava que trigaríem més en canviar d'opinió, eh? Realment m'ha sobtat. Avui hem dinat la gent del grup municipal i hem fet com una mini porra, no? Canviaran les d'Esplugues en Comú Podem amb el primer ple d'opinió, sí o no, per estar al govern? Bueno, doncs he de dir, companys, he guanyat la porra. Aquesta, en el fons no fa gràcia, perquè aquí estem jugant amb els drets dels treballadors i les treballadores d'aquesta casa. I és molt significatiu que una mateixa persona, que un mateix grup, pugui defensar d'una manera vehement i contundent i raonada, jo des de la discrepància ho dic, discrepància absoluta, durant anys rere anys, ple rere ple, una cosa, elegant, el que es considerés, i és significatiu que pel fet d'estar al govern ara es vota radicalment el contrari desdint-se de tot allò que s'havien dit. Si no fos perquè parlem dels drets dels treballadors i les treballadores d'aquesta casa, faria gràcia, però realment sobta i dona que pensar. Nosaltres votarem que sí. El grup municipal republicà votarà que sí, com m'ha fet generalment sempre en aquests casos. El grup municipal socialista vota a favor. Molt bé, doncs el següent és la moció que en aquest cas doncs, ja queda substituïda, moció del grup municipal Vox per la declaració institucional que hem llegit. Per tant, passaríem ja al següent punt, que és el de precs i preguntes. I això vol dir doncs, que ha arribat el moment. Ja sabien que avui, com a mínim, des del punt de vista de punts d'acord de ple que venien de les comissions, no era un ple molt dens. Passo la paraula en primer lloc al grup municipal Vox, al senyor Lafuente, perquè pugui expressar els seus precs i preguntes cap al govern. Moltes gràcies, alcaldessa. Bueno, el primer és un prec, és un prec al govern i a la resta de formacions polítiques. Avui per primer cop s'ha aprovat una declaració institucional amb aquest període. És el primer que es fa, és veritat, que no s'han aprovat abans declaracions institucionals perquè el grup municipal Vox les ha rechaçat. Això tenim que dir. Però crec que tenim que fer un esforç, no?, perquè es pot arribar sempre al consens. És a dir, si nosaltres volem fer algun dia una declaració institucional amb aquest ajuntament en el qual, doncs, per exemple, rebutgi la violència envers les dones, la podem fer. L'únic que hi ha que deixar a un costat el que és la ideologia política, la ideologia de gènere, i potser arribarem aquí a un acord. És un prec que ha fet el govern i un prec de mà estesa, no? doncs arribar a més punts en comú. No? Després, volia fer un altre prec al govern. Sí que és veritat que això es va tractar a la Junta de Portaveus, però crec que ha de ser una mica transparent i va sobre
els veïns afectats sobre la promoció de finestrelles de vivenda de protecció oficial. Vam fer aquesta pregunta a la Junta de Governs. El mes passat van vindre aquí els veïns i jo crec que estaria la resposta, que ja la sabem, però fer-la pública, de les gestions que ha estat fet el govern, doncs, d'una àrea transparent que tots els ciutadans la puguin saber. L'altra és una pregunta, en aquest cas és una pregunta sobre la nova composició de govern i, bueno, recordant el primer ple, no, que vaig participar, no, en el qual el nou regidor d'en Comú Podem, doncs, va dir unes paraules molt maques criticant, no, la pujada de sou del govern i va proposar, no, que el govern es baixés un 20% al sou, un 30%, no me'n recordo exactament, és, doncs, igual que es va decidir el Cartipàs, no, el que vam decidir, si ell també ha decidirà, no, doncs, fer aquesta baixada de sou. És la pregunta. Després és també una altra pregunta per la nova composició del govern, és sobre el cap Lluís Millet. Avui hem llegit que s'han fet les obres començat les obres de col·locació dels contenidors al cap Lluís Millet. Quan hem llegit nosaltres la nota de premsa, la nova regidora crec que li va nomenar regidora de relacions amb el cap Salut i prevenció de salut. Avui no, amb el decret que s'ha llegit, s'ha quedat només en regidora de prevenció de salut, però, bueno, la pregunta és, vale, ara tindrem uns barracons, sabem com funcionen les coses a Catalunya, quan la gestió de la Generalitat, no? Doncs hi ha barracons, es queden durant anys, sobretot a les escoles, però quina és la resposta que, o si hi ha hagut un establiment, no, amb la Generalitat de Catalunya per saber quan tindrem per fi el nou cap Lluís Millet, si hi ha alguna resposta de part de la Generalitat o no, i si, o ja s'ha començat la regidora a tindre relacions amb el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. I, bueno, per última, és una pregunta sobre la Junta de Govern del 15 de desembre, en el qual, bueno, el 15 de setembre de 2023 es va aprovar l'aprovació de les obres d'ampliació del Centre Ciclogístic Hub a l'entorn del Mercat de les Planes. El 15 de desembre es va crear un decret en el qual la inversió proposada de 518.465 euros que hi havia, doncs, es quedava congelada o no es destinava, i només era la pregunta és quins motius han fet que aquesta inversió que es va anunciar l'Ajuntament no es fa i si això té alguna afectació també amb el centre ciclologístic que es anava a fer de distribució al mercat de Can Vidalet. Moltes gràcies. En tot cas, sobre el primer prec, doncs, entenc que és un prec i prenem nota. Sobre les gestions que ha fet el govern amb Metropolitan Halls, que com bé vostè bé ha dit, ens han preguntat a la Junta de Portaveus, no tenim inconvenient en explicar aquestes gestions que hem fet públicament. La mateixa alcaldessa es va comprometre en el ple anterior a participar directament i efectivament durant precisament aquests dies de descans de Nadal, doncs, es va realitzar una reunió entre la mateixa alcaldessa i la promotora de Metropolitan Halls, en la qual, doncs, l'Ajuntament li exposava aquest neguit que tenien evidentment els treballadors i una mica posava sobre la taula la necessitat de compliment dels calendaris previstos i que si hi havia algun problema en concret, doncs, posar-ho sobre la taula per solucionar-ho, no? Efectivament, ja s'havia anunciat per una altra banda, doncs, restava pendent en aquell moment l'aprovació per part de la Generalitat de l'actualització del mòdul per aquesta promoció, era un dels temes pendents i aquest fet en concret provocava que no es pogués tancar, no, doncs, el finançament de la promoció. Val a dir abans que les obres han començat, s'està fent tot el que és soterrani i planta baixa està en marxa, és el que falta és concretar el finançament i el projecte claus en mà de la construcció que vindrà per sobre ressant. No? En tot cas, tornant al fil, en aquell moment, doncs, el que faltava era aquesta actualització del mòdul, amb aquesta actualització del mòdul ja aprovada, que ja està aprovada per part de la Generalitat i, per tant, doncs, també s'ha tancat l'acord amb la constructora amb un preu tancat per poder-lo tirar endavant i precisament, doncs, en aquesta setmana i la següent es tancarà el tema del finançament. Un cop aprovat el mòdul no es preveu que tingui cap dificultat.
Tot això, doncs, precisament ahir es va fer una reunió informativa per part de la promotora amb els 60 veïns i veïnes perquè estiguessin al cas i tinguessin el detall de com evoluciona la promoció. I en aquests moments, si no hi hagués cap altre problema que pogués sorgir, faré una menció d'una altra qüestió, però si no hi hagués cap problema que pogués sorgir, doncs, es tira endavant amb la normalitat i que esperem que no torni a passar res més i, per tant, doncs, la cosa funcioni correctament. Val a dir que també hi ha hagut algun... Jo diria baixada de rendiment amb l'obra que s'estava executant fins ara, no tant per aquestes qüestions que he comentat, però és veritat que la direcció facultativa de l'obra en un moment determinat doncs, va demanar fer uns anclatges a la finca del costat per poder fer els murs pantalla i, per tant, s'han fet els murs pantalla, però jo, que no s'ha realitzat, perquè afectava amb la finca del costat, que és una propietat privada, i per tant s'ha hagut d'arribar a un acord amb la propietat privada per poder atendre aquesta obra des d'allà. No? Bueno, això s'ha tancat en breu i per tant havia baixat l'obra no s'havia parat, però havia baixat el ritme, certament. Ara ja s'ha signat aquest acord, ja està en marxa i per tant es podrà acabar aquest mur pantalla i la cosa continuarà. És a dir, que esperem que continuï i afegeixo perquè vostès segurament ho van veure quan van parlar els veïns i veïnes aquí i és el que nosaltres hem transmès especialment també a la promotora, que és que quanta més transparència, quanta més informació es doni als cooperativistes, doncs home, segurament les coses funcionen millor i que no s'ha de tenir por a explicar que hi ha un problema, si és que hi ha un problema. No? Per tant, nosaltres els hem encomanat, sobretot, i l'alcaldessa en primera persona, doncs, que efectivament tinguin a bé, doncs, de forma molt més habitual i periòdica, anar informant de com evoluciona i si hi ha un problema, doncs, bueno, notificar que hi ha un problema i ja està, i posar-ho sobre la taula. Entenem que a partir d'ara, i esperem que els veïns i veïnes no hagin de tornar perquè hi ha una aturada, sinó que tira endavant, i en qualsevol cas doncs, mirarem de tenir-los al corrent si hi ha algun impediment, però ara en principi tiraria endavant en aquests termes que els hi explicava. I, sobre el tema que feia referència, vostè ha dit que era una pregunta, no? Si és una pregunta al govern, el govern municipal és un govern municipal format per dos grups, com tants altres governs que existeixen a molts ajuntaments i altres administracions i prenem els acords per acord dels dos grups i impulsem els dictaments per acord dels dos grups. És evident que són dos grups municipals, dos partits polítics diferents i que per tant tenim diferències entre nosaltres, però sí que és veritat que ens uneixen moltes altres que han facilitat aquest acord. Si hi ha alguna discrepància, doncs el que fem és treballar-la i finalment portar acords i dictaments per tirar endavant la ciutat en base a aquells acords que compartim, com funciona qualsevol altre govern. Val a dir. Per tant, no es preocupi, que qualsevol proposta que haguem de fer la farem conjuntament. Sobre el nou cap de Lluís Millet, doncs efectivament, entre ahir i avui s'estan col·locant els mòduls que ja s'havien anunciat, val a dir que amb gairebé 2 anys i mig de retard del que havia anunciat la Generalitat de Catalunya, però s'estan col·locant, per nosaltres és una gran notícia i és una bona notícia, perquè són 8 consultes més al cap de Lluís Millet. Pensin que, si no vaig errat, actualment en disposa de 23 i el nou cap en preveu que tingui 41, és a dir, que hi ha una diferència significativa i, per tant, una necessitat molt imperiosa que es puguin implantar aquests mòduls i que tirin endavant. No? Nosaltres esperem que estiguin el mínim temps possible perquè és conegut per tothom que tirem endavant o que es vol tirar endavant el nou cap Lluís Millet. Insisteixo, no escapa ningú, que és una responsabilitat i una cosa que han d'atendre la Generalitat de Catalunya, però recordaran que nosaltres cedíem el sòl i estàvem en el procés de procediment d'aprovar un nou planejament per ubicar-lo a la zona del Parc de Pou d'en Fèlix, que com saben és una zona verda i per tant havíem de modificar el pla general per crear en aquell espai una zona d'equipaments un cop havíem acordat quina era la millor opció entre les dues administracions, no? Quan nosaltres ja hem fet els passos per fer-ho, la Generalitat de Catalunya ens ha comunicat la voluntat de fer una modificació en el programa funcional que havia fet i estem estudiant aquesta modificació per si seria necessari tornar a aprovació inicial o no tornar a aprovació inicial en base al que havien demanat. Són d'aquelles coses que fan retardar el projecte, per això vam insistir nosaltres molt en que tinguéssim el programa funcional adequat perquè ens adaptem expressament al planejament, a les necessitats, però malauradament doncs, s'ho han repensat i ens han fet una altra proposta. Però, lògicament, si estem fent un cap de cara al futur, doncs, home, estudiem-ho, no simplement tanquem la porta. Per tant, estem en aquest punt, esperem que en breu passem a aprovació provisional, definitiva, i, per tant, puguin tirar endavant. Sobre la Junta de Govern Local, aquesta modificació en el cap del HAB, el que es
ve donada per una modificació en la ubicació en la que estava previst aquest hub. Era una nova construcció que estava prevista en una zona del carrer del Carme i finalment per la millor operativitat de l'espai es va decidir col·locar-lo en un altre indret que té menys cost d'execució. Per tant, el projecte continua exactament igual endavant, continua al mateix entorn, però en comptes de fer-se amb un edifici exclusiu propi, bueno, un element constructiu que s'havia previst, doncs s'aprofitaran espais dintre del mercat per poder-lo tirar endavant. I el canvi no afecta la subvenció, no afecta a res més que un canvi d'ubicació, però com que l'objecte, etcètera, la finalitat es continua cobrint igual, doncs, simplement és un canvi d'aquestes característiques, però la despesa és menor i per això va haver-hi un canvi. Molt bé, doncs és el torn en aquest moment del grup municipal de Junts i per tant al seu portaveu, el senyor Salvador, li passo la paraula. Bé, Junts per Esplugues, doncs, no vol fer una pregunta, però amb l'explicació que ha fet sobre la situació de les 60 famílies amb les viviendes de protecció oficial, ens donem per responsos. Doncs és el torn del grup municipal del Partit Popular i, per tant, li passo la paraula al seu portaveu, doncs al senyor Sánchez. Gràcies, alcaldessa. Fa 3-4 mesos, vam preguntar per escrit que si ens podien facilitar el conjunt de relació de contractes menors a l'Ajuntament als anys 2021, 22 i 23. Ens van respondre que la relació de la totalitat dels contractes formalitzats per l'Ajuntament consta degudament incorporada al portal de la transparència municipal, sent accessible des del propi portal web municipal i des de la seva electrònica. Fins i tot vostès a la seva resposta ens indicaven el link on podíem consultar-ho. El 18 d'octubre de l'any 22 es va celebrar un esdeveniment de 50 anys, de celebració de 50 anys de casats de les parelles d'Esplugues. A l'expedient administratiu s'identifica, es diu literalment, que l'Ajuntament cada any realitza un acte d'homenatge, insisteixo, l'Ajuntament cada any realitza un acte d'homenatge. A la memòria del contracte, la justificació de que no s'està alterant l'objecte del contracte, diu literalment que es tracta d'una actuació aïllada i puntual, però l'any 2023, l'any després, el 24 d'octubre, es va realitzar el mateix acte, el mateix lloc, seguint el mateix procediment de compra, un contracte menor, també dient fins i tot una cosa que és com un oxímoron en si mateix, no? Perquè el propi document s'està dient que cada any es realitza un acte i quatre línies més abaix s'està dient que és un acte, que és una cosa puntual, no? És contradictori en si mateix, no? Aquests dos contractes menors es van adjudicar a la mateixa empresa, amb una empresa de Badalona, la nostra primera pregunta seria quin és el mecanisme o quins són els mecanismes que la corporació, que l'Ajuntament té per identificar irregularitats administratives com aquesta, no? Fraccionaments de l'objecte del contracte. I en segon lloc, iniciant la meva intervenció, els feia esment d'aquesta resposta que vaig rebre, que tots els contractes formalitzats per l'Ajuntament estan penjats al web. El problema és que tu vas als contractes menors formalitzats l'any 2022 i aquest contracte no consta. I vas als contractes menors de l'any 2023 i aquest contracte no consta. Llavors, la segona pregunta seria quin és el grau de fiabilitat d'aquest document que nosaltres, com a corporació, no només generem, sinó que publiquem i que també remetem al Registre Públic de Contractes, perquè el Registre Públic de Contractes, aquest contracte tampoc consta ni l'any 2022 ni l'any 2023. Gràcies. Bé, vostè primer, en primer lloc, ha fet una afirmació que entenc que és el seu parer. És una afirmació que ha fet que, ho dic perquè ho ha afirmat, ha dit, ha identificat un fraccionament de l'objecte del contracte, per tant és una afirmació que vostè fa, que per descomptat nosaltres no compartim, i en qualsevol cas, evidentment, els mecanismes de control que els hem explicat en més d'una ocasió sobre les contractacions públiques de l'Ajuntament d'Esplugues, evidentment també els contractes menors, que són fiscalitzats cadascun d'ells, i per tant tenen la seva aprovació pertinent en el seu moment, així com el control pertinent que es fa anualment de la contractació pública. Aquest és el que segueix i que insisteixo que hem explicat en més d'una ocasió. No? Per tant, aquests són els mecanismes i el fet de que aquests contractes
jo no li puc dir, comprovarem si existeixen el 2022 o el 2023, jo que no hi són, però evidentment haurien de ser-hi tots i cadascun dels contractes, la fiabilitat és absoluta sota el nostre punt de vista, i si hi ha un error, evidentment, ho comprovarem, si ens ho fan saber, ho comprovarem al respecte. No? Però per la resta, doncs, evidentment, és un contracte menor més com la resta que s'han realitzat. Molt bé, doncs ara és el torn del grup municipal republicà. Li passo la paraula al seu portaveu, el senyor Martínez. Gràcies, alcaldessa. En primer lloc, com que som a l'apartat dels precs, reitero el prec que he fet en la meva intervenció en el dictamen 3, perquè quedi constància que és un prec també aquí. I després és un altre prec que faig a col·lació de la intervenció del senyor Lafuente sobre les declaracions institucionals. Home, jo li demanaria que prengui exemple del que hem fet els altres grups amb una moció seva, i per tant que sobre la que previsiblement voldrem fer el 8 de març té un parell de mesos per reflexionar-hi vostè i el seu partit i a veure si la podem fer. A mi el nas em diu que no ens ho permetrà. Per això, que és una qüestió de drets, fem el prec que aquest Ajuntament estudiï un canvi de reglament perquè les declaracions institucionals es puguin aprovar per majoria i no necessàriament per unanimitat. Res més. Tenim que són precs i que, per tant, recollim. Bé, doncs hem acabat a la fi d'aquest punt de precs i preguntes per part dels grups que no formen part del govern. Per tant, acomiadem al secretari interventor. Bona nit. Molt bona nit, bon vespre. I per tant, és el torn de les preguntes. No. Estava confirmant perquè no m'havia semblat. Jo no tenia la carpeta preguntes per escrit. Em confirma el portaveu que no han entrat preguntes pel registre. No tenim preguntes per escrit. Per tant, és el torn de les persones, veïns i veïnes, que avui ens acompanyen en el plenari si volen formular alguna pregunta. I veig una mà aixecada. Y si es la única pregunta, don señor Fernández, usted se estrena con las preguntas del 2024 en el Pleno. Li passem ara mateix el micròfon i, com sap que va el ROM, pot formular fins a dues preguntes i té un minut per cada. Buenas tardes. Yo me vengo preparando el verano. Estamos viviendo año tras año los vecinos en el Torrent con la piscina que entran, como sabéis, como le da la gana. Y yo que entre me da tres narices que entren, porque entran cada día. Pero las escandaleras que arma, sabéis las escandaleras que arma. Y ahora, por si era poco, tenemos el Correcán este nuevo. Si eso va a tener un horario de abrirse y cerrarse, o va a estar abierto todas las noches. Porque si va a estar abierto durante toda la noche, el perro que se escapa, el perro que no se escapa, las escandaleras aumentarán. Y yo creo que todo el mundo tiene derecho a descansar, viva donde viva. Y sabéis de más, de sobra, sobre todo el Edu y la Sarita también, que varias veces he tenido conversaciones con ella. En el mes de agosto, ¿qué vamos a hacer? En el mes de agosto no podemos hacer nada, pero vamos a prevenir, que no salten a la piscina, que a mí me es igual que se metan toda la noche, pero las escandaleras no me van. Y ahí existen esas escandaleras. Y no quiero decir lo de la policía porque es acojonante. Mejor me lo callo. El Edu ya sabe algunas cositas y si no, se las digo yo personalmente porque tiene narices. Solamente era eso. Gracias por todo. Bé, doncs les entrades fora d'horari, per tant, no permeses dintre del recinte de la piscina, a l'estiu doncs, és una cosa que desgraciadament no succeeix cada any, no ho negarem, vull dir, amb major intensitat o menys, però sí que és veritat que succeeix segurament per l'incivisme d'algunes persones, que tot i evidentment està prohibit i saltant una tanca que no es pot fer, etcètera, doncs, bueno, alguna vegada succeeix, no? Nosaltres hem pres diferents mesures ja, tant nosaltres com Duet Esports, en aquest recinte per evitar les entrades. És veritat que és un recinte ubicat a la zona que està,
i té les seves dificultats per tancar-lo a fons, no? Però hem aixecat tanques més altes, hem fet algunes altres sèries d'actuacions per evitar l'entrada i sortida de persones, hem posat detectors de presència que, per tant, activen la il·luminació de la piscina en el cas que hi hagi presència. Comptem amb la col·laboració també del vigilant que hi ha a l'edifici de la Baronda, que està a les 24 hores del dia, i per tant tenim un vigilant que també informa de quan es produeixen aquestes situacions. I també, no, malgrat a vostè li pesi, doncs amb la policia local la tenim alertada sobre aquesta qüestió i han fet moltes intervencions, tantes d'elles que podíem recollir les denúncies efectuades als infractors durant els mesos d'estiu, que són moltes, li he de dir que són moltes. Això vol dir que no succeeix? Sí, insisteixo que desgraciadament continua succeint. Per tant, és una cosa que ja fem de cara a cada estiu i revisarem si podem millorar aquestes formes de detecció, de prevenció, etc. Perquè estic d'acord, el millor és prevenir-ho. I per tant, si ho podem evitar per prevenció, millor que una altra cosa, que no a reacció. Per tant, si podem millorar alguna cosa, cada any, insisteixo, ho hem fet. Hem aixecat tanques, hem fet altres coses, però és difícil perquè s'acaben colant per un lloc o per l'altre i per tant intentarem millorar aquestes condicions perquè no succeeixi. Però, com vostè diu, si actuem en prevenció, millor que no a reacció. Estem d'acord. Doncs era la pregunta que teníem i per tant això vol dir que hem arribat a la fi del ple. Segurament tindrem plens molt intensos, però era el primer de l'any, sabent que el gener passa això. Moltes gràcies per fer-ho molt fàcil i s'aixeca la sessió.